Ara mateix estem a la localitat de Borbotó, localitat que és pedania de l'Horta Nord de la ciutat de València, i estem al carrer de Pilota, no? Concretament al frontó. Ja, des de les primeres dones se van fer així. I les primeres copes que donava la Federació i la Generalitat se van guanyar així. Nosaltres se jugaven al carrer, entonces tota la gent s'agrupava en el carrer, la ua sola, l'altre, la gent del poble des de xicotet has nascut en això, amb la qual és una cosa que la tens ahí i per nassos la vols. Ara coneixen Borbotó per Senduros i la pilota valenciana també l'han conegut de tota la vida. Antes jugaven al carrer. Jo he vist en el carrer jugar a la pilota. I això de dir, pareu que ve un carro, perquè tots no hi havia cotxes. Els diners que teníem entre tots compràvem una piloteta de badana i en això jugàvem, no hi havia altra cosa. I allà on has anat, inclús a pobles d'Alacant i tal, d'on eres xiquet? De Borbotó. Com que de Borbotó? Pues si de Borbotó así venía a jugar el Flare, venía el pare i venia el fill i venia Maseta, o sea, gent molt major. En gran part visc en este poble per una qüestió, i és que m'agrada en l'estiu eixir al carrer, estar a la porta del carrer, sopar en el carrer, veure com passa la gent, saludar-se, que parar-se un ratet i xerrar un poc en un, xerrar en l'altre, estar en els veïns. Borbotó és un poble tranquil i d'agricultura. Que és una tacita d'oro que diuen allà en Perhuelva i això, però al mig de l'Horta de València, Costa de València. I jo Borbotó el vull una locura. Quan feia una que me feien que parlara del bàsquet i tal, jo sempre ficava Borbotó pel mig. La tia Concheta, la tia Pepica, el tio Pepe, el tio Manolo, el Posí, el germà, total, que és, diguem, una família del poble. Fas vida de poble a 3 quilòmetres de València. Pareix com que si se ve a vindre el fet de que això sigui un poble dormitori, no? I entonces no volem ni pensar que pugui ser així. I entonces estem lluitant perquè es conserven les festes, perquè tinguem les reunions, perquè n'hi hagi llocs d'esparciment on la gent pugui anar i encontrar-se en el veïnat. És un poble molt xicotet, però una gent molt gran. Vaig vindre a viure així, n'hi havia tots tipus de tendes, podies comprar de tot. Tenim una botiga, com bé has dit, que pots trobar de tot, o sigui, demanes el que demanes, ho pots trobar, i si no t'ho busca. Mira, necessite estos calcetins o estes calces, però i quina talla? Ui, pues si tu ja ho saps, sempre me dones tu. I sempre les portes tu, no jo. Però sol és una meravella, vas allí i te ho passes bé. A més, les dones van allí, estan tot el matí xerrant unes en les altres i tal. Així venen les dones. Sole, algunes se senten d'ahir. Ves, trau-me no sé què, es botonets, no sé quantos, veig si tens una caixa que n'hi ha sols, que més... Això només se fa que en les xicotetes. Són gent senzilla, que com tot el món té les seves coses, però quan se té que fer alguna cosa a nivell d'associació de veïns, sols tens que comunicar-li bé el que vols i el que lluites, per el que lluites, perquè la gent s'unisca, empinya i se facin les coses. Realment som veïns, però també algunes persones som amics. És un poble que, clar, com tots els pobles, se coneguem, s'apreciem, no s'apreciem i tot el que vulguis, però és un poble molt bo. Aquesta paraula implica vivències, implica molts anys de relació i és difícil mantenir durant tota una vida una relació afectiva, bona, saludable. La gent m'ha dat amb molt de respecte. Jo si demane alguna cosa a algú, d'algo, falta temps perquè me facin això o este favor, tinc un veïnat. Parem? Parem. El
forn és que això és un hito en la història de Borbotó. Des de 1800 i pico té un quadre de Santana, que és una divinitat, que tenien damunt de l'entrada del fort, que era Tenyenya antes. I jo he conegut allí gent que, avantpassats meus que han treballat allí, que era ideal estar en Borbotó. I, bueno, i la costum de antes d'anar a fer les coques cristines que les feien en casa i després anar a coure-les allí. Coques cristines, des de Sechit, tenen molt bona fama, també, les fan molt bones així en el forn. Tenim els pastissers de boniato, els de cabello. Jo en ma abuela me recordo quan era xicotet que estàvem allí, se passaven tota la vespre pelant moniatos, bullint-los, esclafant-los, després en una cassola de fang i un fogueret de carbó allí. Vinga a pegar-li voltes, estaves allí encantat. Jo me recordo dels meus pares, que meus pares ne tenien vacacions, dissabte a huert, diumenge a huert, de matí a huert, o sigui, la vida antiga dels forners era super sacrificar. No n'hi havia ni horari ni n'hi havia res, sols per i pel públic. Enduros, que ha sigut un èxit, i se va, i el fan uns hermosars molt bons. Sí, així per regla general ve molta gent de fora, ¿vale? Però el que més agrupa de tot és la gent de l'Horta. La gent de l'Horta, pues, el llaurador, que se'n va, venen així, estan xerrant un rato, que si les cebes, que si les quereguilles. Total, que al final de la correguda el que venen és, diguem, el rato de l'almorzar i a desfogar-se una miqueta, a xerrar l'ou a sol a l'altre i parlar pues, una miqueta de l'Horta. Encara que ve molta gent de fora també, no? Però el principal i el més gros de tot és la gent de l'Horta, la gent de la camp. Pues el veí de Borbotó és bona gent, molt treballadora i quasi tots són descendents de llauradors. Pensem una cosa que és molt important i que la gent que viu en la capital hauria de saber. Els habitants de les pedanies, que en el seu major part han sigut, ara menys, però segueixen encara tenint una gran importància de vinculació a la terra, han sigut llauradors, i el llaurador de les pedanies o dels pobles al voltant de València, dins de l'enclave de l'Horta de València, són els jardiners de l'Horta. No oblidem aquesta definició. Som els jardiners de l'Horta. Som els que a lo llarg de tota la història dels nostres avantpassats hem anat en el conreu de la terra, hem anat millorant i mantenint aquesta clau natural que avui diguem l'Horta. Pues jo tinc carxofes, ossos de carxofes, tinc un olivalls de quirilles, tinc maïs també, d'axa. Pues té la seva vaca en casa, té tal, o sea, té moltes coses que en altre lloc no seria impensable. Sí, ma mare de Borbotó i ella anava al camp també. Ella me conta a vegades que ella anava a replegar encara cotó, con tompel, sa mare li feia una bolseta, que així collites així ja s'ha perdut, de cotó, de cacau, moltes collites així pues ja no se fan perquè no són rentables. I això, i a plegar garrofes també la meva mare, me contava, se anava en el carro, al secar, tot el dia. Antes plantaven molt de cacau i en els cantons de les places i això veies com espolsaven el cacau i això. Tota la vida treballant, filla. Després de guerra, quasi totes les andanes n'hi havia gent fent puros i, claro, per subsistir, perquè clar, en aquell moment se passava molt de fam i una forma de treure diners les dones era pues, apujaven a les andanes i a fer purets. Mon pare era de Sevilla, no era d'ací. Mon pare va ser de buscar-se la vida. Ma mare se fica així i ell fica algo de colònia, algo d'això. Mon pare anava per l'Horta. Se va fer un carret i dins, bueno, és molt complicat, botelles de colònia, de tot, i se n'anava per tota l'Horta, que ningú tenia res. A tots els pobles, de Poblenou, de Carpesa, hasta Vinalesa, portava una bicicleteta, darrere un caixó en dos això, portava la colònia, la brillantina, tot el que era d'aseo personal, i ell, en un medidor que portava, pues, i ahí m'emprenguérem, i, home, lo menos 75 anys o més.
Junta de fàbrica era com si fos el Consell d'Ancianos de fa molts anys, però de la gent del poble. Eren gent que tenien certa documentació i eren gent molt preocupada per el poble, que el que feien era gestionar un poc el que era una cooperativa que n'hi havia antes allà on estaven els jubilats ara. Entonces almacenaven productes de l'agricultura, del camp, i entonces això ho venien. I damunt gestionaven un poc l'economia de la parròquia i del cementeri. El club comprà el terreno i entonces el va cedir l'Ajuntament ja fa 25 anys i l'Ajuntament va fer l'edificació. I és l'únic carrer de pilota que n'hi ha en València. I dins de lo que és el club n'hi ha dos persones, que va ser Enrique Balaguer, que ja va faltar, i després Paco, el que va ser alcalde. Un dia digué que tinc jo el diari fet, el retallament, el retall del diari, que si no feien el carrer dimitia i no se jugava més a pilota així. I entonces van fer el carrer, però ens tocava demanar-nos diners a uns i a altres i posar cada un, entonces eren pessetes. Pues un posava 2.000, altres 5.000, tots els mesos. Van ser dues persones que treballaren molt. Sí, així n'hi ha gent que ha jugat en professionals, que han volgut pegar i ser vot a professionals dins de lo que és la secció masculina, però ara, dins de la secció femenina del club, està la Lliga Bankia. I així, ara per ara, n'hi ha 5 jugadores que estan competint en aquest campionat. Ana Belén és, diguem, el millor que ha passat per així en dones i que n'hi haurà tres que tenga que passar. Llevant de Victòria Díez, que també estigués un temps, però com a institució Ana Belén és el milloret que ha passat per així. I que jo he jugat en ella, a Galotxa també, s'enteníem molt bé. Si cada festa fa una coseta o dos i ne són 5 festes, què passa? Que estem 10 fins de setmana, estem 3 mesos. Lo que son festes patronals son del 20 al 23 de septiembre y el 26 de juliol, que és Santa Anna, que és la patrona i és la titular de la parròquia del poble. Ara, se quasi, són 2 mesos de festes, perquè després venen els bous també, són en setembre, després venen en octubre els bous. No hi ha ningú puesto en València que tinga 3 mesos de festes. Arriba un moment que t'agobia tanta festa, perquè bueno, està bé d'anar-se'n de festa, però tants mesos seguits i tots els fins de setmana que tens coses que fer. Avui que n'hi ha, avui que no sé, avui n'hi ha sopar, avui n'hi ha variat, avui n'hi ha algo. I per això se fan molt llargues. I després empalmem les festes i agarrem 3 setmanes de bous, con lo qual m'emprenim en agost i estem en octubre en què estem en festes nosaltres de collons, tu, això és una barbaritat. Les festes se sumeixen que tots estem ahí, que les reunions que se fan antes de les festes, això és immens, que ens tratem moltíssim. Així el que més se valora o més, diguem, se cotitza en les festes són les mascletes. Sí, molta afició també a la pólvora, sí que és de veres, sí. Sempre ha hagut ahí l'enfrontament sa, sempre parlem d'un enfrontament sa. De quina disparar millor, pues la del Cristo o per la d'acció de gràcies. Entonces sempre hi havia algun valent que deia, ahí va, trauia la cartera i el que era menester. I això és de veres. D'un dia per altre jo ho he viscut, és a dir, tindre una mascleta muntada i preparar i dir, a rectificar la nota i augmentar-la i doblar-lo del dia abans. Borbotó lo peculiar és que, dins de tot això, mantén més tradicions que altres pobles. Totes les festes és un acte de juntar-se tots i dir, sí, és un poble que quan toca va tot a una, sí. Així se conserven les coses d'antes, com per exemple també fem la festa dels farolers de meló d'Alxer, que se feien antes,
que els nostres pares ens portaven a casa el melonet i nosaltres el buidàvem i fèiem la festa. No? Tot això se conserva. La iglesia és una part fundamental i important també. La iglesia, com en tots els pobles, sempre és un signe d'unió del poble. ¿vale? Antigament era tot el món molt creient, anava tot el món a missa i tot això. Pues això s'ha relaxat un poquet, no va tanta gent, però sí que és veritat que a l'hora de les festes pues, la iglesia sempre està plena i és un punt d'unió de les festes en l'activitat social del poble. Jo valoro molt les activitats, pues, la gent major, que durant la setmana pot pues anar un rato, ensayar un rato y después cantar, y a un cor. Y además, aparte, es que canten molt bé també, entonces, pues, bueno, pues fan un concert en Nadal, bueno, pues totes aquestes cosetes, no? Entonces se va fer una representació de la Coloma dins de la parròquia farà 4 anys. Va ser algo fabulós el retorn que teníem entonces, don Luis Ruiz. Una referència religiosa, ¿vale? Representa l'arribada de l'Espírit Sant, dels 12 apòstols, la flama sagrada dels 12 apòstols. Per això és possiblement que siguen els coets van en dotzenes. Jo soc president de la Cofradia del Roser, que avui mateix ha anat a firmar el notari com que ja està reconegut a nivell arzobispal i entonces a partir d'ara eixiran tots els llibres del Cabildo Catedralicio. I bueno, tenim una bula papal com que deixava crear aquesta cofradia sin borbotó. El que passa que no està reconegut a nivell legal, però bueno, el document existeix i estem encantats també d'estar ahí en la cofradia. I després també estic en la cofradia de la Minerva, que això un tio meu m'ho ha deixat a mi. A més, era una cofradia molt important, perquè el que he sentit contar, pues que els pares ho deixaven als fills i entonces, com estaven a la Minerva, tenien el privilegi de tindre més terra o alguna cosa així no me contaré. El dia del Cristo, que és el dia 22, se fan les calderes. El fet de les calderes era per donar de menjar al pobre. Entonces el pobre ganava avui que venia a Borbotó i demà que tocava i ganava. I encara que menjava la caldera, però menjava de calenta, sí, allà i on anara. N'hi ha vegades i moltes famílies i molta gent que no se troba només que les festes d'any a any quan fan el sopar i què. Tot així l'acostum és que la primera caldera normalment se dona, i és així, ve molta gent necessitar i ve a menjar caldera. I els veus que són gent necessitada i són els primers que se mesura. Després ja el poble ja pues, fa la cua en el perol, 3-4 racions i a dinar a casa i el dia del Cristo se dina a caldera. Doncs som 800 o 700, majors, gent major així que no necessita ja que almenys de casa, o xiquets, n'hi haurà 200 o 300, entonces queden 500 persones i per sopar te dic que tots els anys, quan fem un sopar, se n'enjuntem 1 millar. Me cago en la mà, no t'havia vist, això, l'altre, i quan de temps ja et vull, doncs des de l'any passat. N'hi ha diverses persones, cada una a la seva manera i en el seu això, n'hi ha diverses persones. Cada un ha ficat el seu granet i dir-ne a uno seria molt, o a dos o a quatre seria pesat. Per què? Pues perquè després, a veure, com t'ha dit, això és una família, no? Entonces, home, i mon pare que feu això, entonces, nombrar a ningú, que ha hagut molta gent que ha fet molt per el poble. Sí, moltíssima, moltíssima. Jo me ve al cap en seguida Rosario, que viu així a l'altre d'això, que ha sigut pues, de les ames de casa, però ha sigut sempre, has començat ella, ser la presidenta i tot, i és una persona que ja té 87 o 88 anys, però és per morir-se. Yo no soy nascuda así, pero a mí Borbotó me encanta. Teníamos un grupo de ames de casa, que n'hi havia almenys 130 ames de casa, i claro, pues venien totes així en l'home, totes a l'excursió, després ballàvem i s'ho passàvem molt divertit. Interessant, la meva vida ha sigut molt tranquil·la, filla. Molt de treball, però estic tan gustosa de veure els fills que tinc, que tot el treball que ha fet en aquesta vida em dona per satisfeta. Per Borbotó feia molt don Emilio, era molts anys, feia molts anys, però era un metge que venia que feia molt de bé per el poble, perquè tant com si tingueren diners, com si no tingueren, com si el cridaren a les 12 de la nit,
Don Cigrana a la 1, don Emilio venia a tot. Baltasar Estellés per a mi va ser una persona extraordinària. La meva sogra també, vale? Són dues persones que vas voler tant com els meus pares. Vale? Van ensenyar-me molt, persones molt pacients, molt educades i molt bondadoses. Això sí, tenia una bondat tremenda. El pare dels alcaldes que dic jo, que també ha sigut una persona que està en postguerra com a alcalde i també ha ajudat molt al poble a que no tinguera moltes conseqüències la postguerra. Vol dir que era un home molt preocupat per el poble i, com li diem, Pasqual Cunyat. Els alcaldes pedànios, precisament, són persones que, en fi, tenen que tindre una gran voluntat de servici al poble perquè és molt el treball que fan, per aconseguir coses, i solament els alcaldes són els que, cada un en la seva època, a la seva manera, al seu estil. Per a mi jo crec que són persones a destacar que moltes vegades precisament estan més en el punt de mira de la crítica que realment de lo que es mereixen, que és l'elogi i és l'apoyo i el reconeixement dels veïns. És una persona de la que sí que ha col·laborat moltíssim fent totes aquestes activitats i estant ahí duent els nanos i col·laborant i fent això. Ha sigut Palanca ha sigut una persona que en el centre cultural ha tirat molt endavant per a fer moltes accions culturals, ¿vale? Siga tant de música com de ball, com de qualsevol cosa, no? Farem per mitjà de la Iglesia, que té un local encara, que era un antic cine, nosaltres el reformarem, farem una escola de dansa folclòrica, de tabal i donsaina, de ballet, teníem un grup de teatre, una rondalla, un cor parroquial i bé, i tots pràcticament la majoria dels xiquets d'entonces estaven ahí enganxats. I així en fora també, el grup de teatre i el cor va adquirir algo de renom perquè ho feien verdaderament, ho feien bé i generaven alguns diners i es gastaven en el local per condicionar-lo i així no. Pues bé, passar el rato allí, els majors, les cartes, el dominó i el bingo i ja està. I ara teníem la intenció de fer una xicoteta biblioteca perquè crec que avui en dia dir-ho sí, una biblioteca està a internet que pots tindre totes les coses ahí, però jo què sé, jo preferís tocar el paper i supon que els majors també. Sí, n'hi ha Juan, que ara viu en Montcà, Juanito, que és un escritor que tenim així, que ha sigut, per exemple, Enrique, el Blanquillo feu molt per la pilota, Paco Flare també ha sigut un home que s'ha desviscut per la pilota. Home, sí, per exemple, tens el fort, que és Simeón, no? L'abuelo Simeón, el pare de Simeón, que és una persona que en un fornet, com aquell que diu, muntat en casa, mira el que ha fet. El forn, Simeón... Per exemple, un tio Carmelo és una persona que té una afició que són les motos, els barcos, pues va a totes les bandes i guanya els campionats. Té un quarto totalment ple de campionats guanyats. Entonces, t'ho dic perquè n'hi ha persones que ho fan d'aquesta manera i que a quasi ningú s'entera i altres que se donen a conèixer més. Ara mateix jo tinc una germana així que té el premi de l'any passat de la Generalitat, Dolors Escamilla, que ha estat unida sempre viu així darrere i ha estat unida sempre, és la que m'emprengué en el Dornago d'ella, de baloncesto, perquè els xicons són molt de port, i després ha estat en el futbol de xiques del Llevant. No, la historia está que las mujeres no estaba bien visto incluso que estuvieran, y yo dije que cómo que no, si las mujeres quieren estar en el fútbol, no puede ser que nosotras llevemos la cruz a cuestas y luego no podamos jugar al fútbol, ¿no? Es que es una injusticia.
Y fui allí a hablar con Pedro y se lo dije. Y digo, oye, vamos a poner fútbol femenino. Sí, així n'hi ha un home que era fadrí, ell, i en vez de donar-ho a la família i això, doncs no s'hi feia una campana i ho donava a la iglesia, i la iglesia la cuidava ell, un tal Alejandro. Sa casa la donava pel metge, és un home, doncs, molts diuen que és l'altre, però l'home, en vez de donar-ho a la família, ho dona a la iglesia i al poble. La gent que lluita i que quan convoques una manifestació saps que la tens ahí apoyant-te, i la gent que encara que no isca la manifestació també fa gran borbotó perquè ells mateixes són persones grans i que donen a conèixer el borbotó per allà on van. Ricardo, els putos, també eren persones que tant dins del poble com després ajudaren en el seu dia que tot això vinguera endavant. Jo sóc el puto més conegut, que jo no tinc vergonya de dir-ho, a veure, perquè tampoc és que siga és un mal nom per deformació lingüística, perquè el meu bisabuelo tenia la llengua, el llavi partit i pronunciava mal les paraules, entonces ell deia bruto. Y a partir de ahí, claro, de bruto a buto, que hay día, de buto a puto n'hi ha molt poc, entonces al final li diuen el puto i del puto pues, això passa ja del meu bisabuelo a l'abuelo, a mon pare, i ara el tinc jo. Però és que a part d'això, és que a part dels tios directes, tot el món, pues, la tia Sole, la tia Lola, la tia Vicentica. La tia Concheta, la tia Pepica, el tio Pepe, el tio Manolo, el Cosí, el Germà, total, que és, diguem, una família pobra.